pot pareixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. El deute democràtic després de 85 anys del final de la Guerra Civil. Augmenten els serveis del Centre de Salut de Bellreguard. Ahir mateix, 1 d'abril, es complien 85 anys del final de la Guerra Civil. En este context, Gandia prepara la constitució del primer Consell de Memòria Democràtica, un òrgan consultiu i participatiu de l'Ajuntament que acollirà aquelles qüestions d'interès per als col·lectius vinculats amb les víctimes del franquisme de la ciutat. En este sentit, una de les primeres qüestions a abordar podria ser la demanda de l'Associació de Víctimes del Franquisme de Gandia sobre eixa priorització d'exhumar les restes que encara es troben sota els nínxols del cementeri de Gandia. Aproximadament un any després que es trobaren les primeres, el procés es troba paralitzat. Saben que és un tema difícil perquè n'hi hauria que desplaçar-los, però en voluntat n'hi ha uns altres pobles que s'ha fet. Sols queden tres fills directes de les víctimes i creguem que, bueno, si parlem d'una memòria democràtica on se parla de reparació, pues que menys que donar l'oportunitat de recuperar els restes dels seus pares i donar-los una sepultura digna. En esta línia, el president de l'Associació Republicana de la Safor, Salvador Sánchez, ha posat en dubte la concòrdia que es pretén impulsar amb la nova normativa. Assegura Sánchez que la llei de concòrdia arracona el que fins al moment s'ha estat fent en matèria de recuperació de memòria democràtica. Després d'una setmana de celebracions, és moment de balanços, uns dies en què el temps ha acompanyat, i més tenint en compte com s'ha comportat el temporal en la resta d'Espanya. Davant d'aquestes circumstàncies, l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, realitzava una primera valoració, en la que feia un repàs a la rica imatgineria i celebracions de la Setmana Santa gandiana, que deia que cada any és capaç d'atraure més i més visitants. La projecció és innegable, ha acompanyat els condicionants de l'oratge han acompanyat, també el fet de que coincidisca amb l'inici de la temporada turística de la nostra platja, preparada per a rebre a turistes i a visitants. Jo crec que tenim una de les setmanes antes de major projecció de tot el territori nacional, indiscutiblement una referència en la comunitat valenciana. Cada vegada ens trien més per a poder vindre, turistes, visitants, i poder gaudir de la Setmana Santa, però jo crec que també la projecció que a nivell local i fora del nostre terme està assolint. En este primer balanç de com han anat els dies de celebracions, també se situava el delegat de la Setmana Santa Gandiana. El socialista Miguel Ángel Picornell aprofitava per a destacar el paper que ha exercit el nou museu de la Setmana Santa, amb molt de potencial per davant que hauran de desenvolupar, si així ho desitgen, les germandats de Gandia. Això serà el que vulguin les germandats que siga en el futur, perquè ja van posar molt clarament que l'Ajuntament no anava a destinar com si fos un pou sense fondo, diners i més diners i més diners. L'Ajuntament ha fet un gran esforç comprant el local, reformant-lo, convertint-lo en una espècie ara mateix de magatzem d'imatges en un lloc que està molt pròxim a l'eixida, però a partir d'ahir l'adequació museística de l'espai serà el que les germandats vulguin que siga, sense que li costi més diners a l'Ajuntament, que insisteix, ha fet un gran esforç comprant el local. El Centre de Salut de Bellreguard, pertanyent al Departament de Salut de Gandia, ha incorporat la cirurgia menor en la seva cartera de serveis. Es tracta de tècniques quirúrgiques de curta durada, que s'apliquen generalment sobre estructures superficials. Solen requerir anestèsia local i són de baix risc i mínimes complicacions. En concret, les intervencions es realitzen sobretot en casos de quistes sebacis i ungles encarnades, i en menor mesura en berrugues, lipomes i malformacions d'ungles. Algunes de les principals avantatges d'esta mena de cirurgia són l'estalvi de recursos hospitalaris, la reducció de la llista d'espera quirúrgica i la generació d'un espai segur i amable per al pacient, al qual no li suposen pràcticament cap molèstia. Este servei es presta als pacients de la zona bàsica de salut de Bellreguard, que comprèn, a més d'este municipi, els de Almoines, Alqueria de la Contesa, Beniarjó, Daimús, Guardamar de la Safor, la Font d'en Carròs, Miramar, Palmera, Piles, Potries i Rafelcofer.
Després d'una Setmana Santa en la qual la incertesa ha estat la nota predominant pel que fa a les notes meteorològiques, ens venen diverses jornades en les quals el bon temps serà la tònica habitual. No obstant això, el dilluns de Sant Vicent tornen els cels encapotats, amb una probabilitat de precipitacions que ronda el 50%. Recordem que les previsions del temps, més enllà de 3 dies vista, són més difícils d'encertar, per la qual cosa és més habitual que es produïsguen variacions. No obstant això, en este principi de setmana, després de les festes, tot indica que ens ve per davant un augment de les temperatures mínimes i màximes, i també una reducció substancial de la força del vent, que en cap cas sobrepassaran els 15 km per hora, la qual cosa representa apenas una lleugera brisa. També la probabilitat de precipitacions és nula durant tota la setmana, encara que el diumenge se situa en el 15%, i com dèiem, el dilluns de Sant Vicent arriba fins al 50%. El dijous, el divendres i el diumenge, els cels estaran parcialment coberts. L'alcaldessa de Tavernes de la Valldigna, Lara Romero, serà la nova presidenta del Comitè Nacional del PSPB. Després de la confirmació de la ministra de Ciència i Innovació i Universitats, Diana Morán, com a secretària general, Romero ha sigut designada per a posar-se al capdavant del màxim òrgan del partit entre congressos. Amb la designació directa per part de Morán, es demostra que la ballera és una de les persones de màxima confiança de la nova dirigent socialista. Està previst que la nova executiva aprovi la proposta de Morán este mateix dijous en la seva primera reunió. En Paula. Paula és... És la companya de pis, la que ve de Vigo. Coses que... Ai, espera, papa, que aquesta comida jo. Pot pareixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant majors oportunitats perquè els nostres joves troben el seu primer treball i puguen començar amb la seva pròpia vida. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Amore, no te flipes que continúes siguent mon pare. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.